L'Associació Empresarial Alzira ha organitzat la segona Ruta Outlet Alzira 2024, un esdeveniment que promet dinamitzar el comerç local amb articles irresistibles i sortejos exclusius. La segona Ruta Outlet Alzira 2024 es durà a terme els pròxims divendres 13 i dissabte 14 de setembre, dins de l'horari habitual de cada establiment participant. Durant estos 2 dies, els comerços adherits oferiran als clients una àmplia varietat de productes que van des de moda i tecnologia fins a articles per a llar i regals especials. Els comerços adherits estaran identificats amb una estora de Zona Outlet. A més de les ofertes i els descomptes que oferiran els més de 50 establiments adherits, els participants optaran a un sorteig de 3 targetes Alzira per a fomentar la compra als comerços locals. L'Ajuntament d'Alzira sortejarà 2 targetes Alzira valorades en 500 euros cadascuna i a més també sortejarà una targeta Alzira valorada en 100 euros. El sorteig tindrà lloc el dijous dia 19 de setembre a les 4:30 de la vesprada. Bon dia a tots, gràcies per vindre. Estem així per anunciar la segona Ruta Outlet que anem a celebrar en Alzira. L'any passat farem la primera, que va ser un èxit. Els clients han passat tot l'any demanant-nos una segona Ruta Outlet i per fi la tenim així. Entonces, desde la Asociación Empresarial de Alzira, en colaboración con el Ayuntamiento de Alzira, la Conselleria d'Innovació i Indústria, Comerç i Turisme i la Conselleria d'Educació i Caixa Popular, anem a anunciar la segona Ruta Outlet. Un event per a dinamitzar el comerç local, per a ajudar a portar el setembre un poc millor i per a que els comerços d'Alzira se donen a conèixer en tota la comarca i alrededors. La segona Ruta Outlet se celebrarà el divendres 13 i dissabte 14. En general, els comerços van a fer un horari habitual. Alguna botiga hauria algunes hores més, però en principi serà un horari habitual. Entre totes les compres realitzades aquest dia se faran uns sortejos, 2 targetes per a compres després, per a gastar-les després en compres d'Alzira, valorades en 500 euros, cortesia de l'Ajuntament d'Alzira, i una targeta valorada en 100 euros, cortesia de Caixa Popular. Per a participar en el sorteig, l'únic que tindreu que fer és comprar en els comerços adherits a la campanya. Són més de 50 comerços. En cada comerç n'hi haurà uns boletos que n'hi haurà que omplir i rellenar per a depositar en les urnes, que després totes elles s'arrepleguen i se fa un sorteig el dia 19 de setembre a les 4:30 en l'Associació Empresarial d'Alzira. Lo que volem és un poc premiar els clients, ajudar-vos a portar el setembre un poc millor i dinamitzar el comerç. En principi, des de l'Associació Empresarial d'Alzira, el que volem és donar-nos a conèixer, que la gent passege, es començar el setembre un poc millor i a veure si aconseguim això entre tots. Nosaltres des de l'Ajuntament, evidentment, qualsevol iniciativa que suposa visibilitzar aquest comerç local que de vegades està un poquet oblidat, col·laborem en seguida perquè entenem que l'objectiu de tots és que la gent passegi. A més, és un cap de setmana ple d'activitats, tots anem a tindre alguna excusa per eixir al carrer. El divendres tenim tardeo, el dissabte tenim el mig any de falles, vull dir, la gent estarà en el carrer este cap de setmana i quina millor oportunitat que pegar una volteta per les botigues i veure que ja setembre és un mes un poc estrany, complicat, perquè tenim la vuelta al cole, però premiem als clients fidels, a aquesta gent que sempre va al comerç local amb aquests descomptes i també, si hi ha algú que no ho fa habitualment, també és una bona oportunitat, perquè hi haurà moltes ofertes i hi haurà preus molt atractius per això, precisament per a que entren, per a que coneguen a la gent del comerç i fidelitzar d'alguna manera aquests clients. Així que animem a tota la ciutadania, siga d'Alzira o no, a que vagi al comerç local, a que passegi, a que mire les nostres botigues, que tenim de tot. Sempre ho diem, que no fa falta eixir d'Alzira per a comprar, així tenim de tot i ho tenim molt bo. Així que animem a tots a participar. Com diu Marisa, tindrem diversos regals, així que què més podem demanar?